El president dels Estats Units d'Amèrica, Donald Trump, es reunirà finalment amb el líder nord-coreà Kim Jong-un. Hòstia, atenció. Donaria una cama per poder estar allà enmig dels dos fent de traductor, no? Bueno, hòstia, vostè... Mire, por aquí m'han dicho, però vostè sap... y por allí m'he recibido. Jugant al joc del telèfon, no? Sí, sí, i així és com va començar la Tercera Guerra Mundial, no? Dèiem que Trump ha acceptat l'oferta de diàleg de Kim Jong-un i podrien trobar-se al maig. Ah, molt bé, ho veieu? Sí, ho veieu. Parlant, la gent s'entén. Sí, en principi parlant, la gent s'entén, sobretot si tots dos volen parlar. Exacte. Si un no vol parlar, la gent no s'entén i has de... Diàleg ja. Sí, diàleg ja. Una altra victòria de l'equidistància. No, no, això... No, ni DUI, ni 155. Ja, però és que ni no... Ni guerra nuclear, ni pau al món. No, home, no. Aviam, no, home, pau al món sí, no? Home, demanar... Home, demanar la pau al món... Sí, per què no? Perquè això és posicionar-se. Home, clar que és posicionar-se, això és prendre partit per una de les dues bandes. I això un equidistant no ho pot fer mai. Bueno, però això és el seu problema, que vostè és tan equidistant que ni tan sols... A més, si Trump o Kim Jong-un va a la reunió disposat a no anar a la guerra, la cosa s'encallarà. No ho entenc. El millor és trobar un punt intermig. No, un punt... No sé. Sí. No declarar la Tercera Guerra Mundial. Sí. Només una guerra tradicional. Bueno, una guerra... Què vol dir una guerra tradicional? Com les de tota la vida, amb una mica de morts, una mica de ferits, una mica de refugiats... Sí. Però no molts. I això com... Ni molts, ni pocs. Ja. Ni pocs, ni massa. Però se n'adona que la seva postura el porta... Així, tots contents. Sí, no, ni guerra nuclear, ni pau. Bueno, tots contents menys els morts, entenc, no? Sí, bé, però... Bueno, algú ha de pringar sempre, no? Sí, home, clar, i són els morts, efectivament. Aquest és el problema de ser aquí distant, Siri, si en alguns moments no pots estar al mig, no pots dir... Com que no? Home. Doncs hi ha gent en política que ha arribat lluny sense mullar-se. Sí, no, i tant, i tant. I... És el que en termes tècnics es denomina política gremlin. Sí. No et mullis, sí. No tindràs problemes. Val, d'acord. Sí.